Aquest és l'exemplar de tauró pelegrí que aquests dies s'alimenta en les aigües de Formentera. Un pescador el va albirar prop d'aquesta zona de la costa de Formentera. Immediatament va avisar al vigilant de la reserva, que va vindre a comprovar in situ que el seu estat de salut era bo. El tauró pelegrí és una espècie protegida. És dòcil i només s'alimenta de plàncton. La seva trobada és un indicador de la riquesa de nutrients que tenen les aigües de l'illa. Els pescadors de Formentera no es sorprenen de la trobada, però sí de que estigués tan a prop de la costa. No, això, els pescadors, no és raro, això, perquè hem vist moltes vegades. I aquests que pesquen palanc, això, volant, que diuen, s'ho engafen molts, això. Ho fa els tiburons, era un tiburó que era escallabote, li diuen. I els tiburons que són, no ho sé, 8 o 900 quilos, una tonelada, però no són bons per menjar ni per res. I els agafava 300 metres d'aigua, no aquí a la vora. L'any passat ja es va albirar un altre exemplar a prop de la costa de Formentera.